els ballarins i coreògrafs Jordi Cortés i Damián Muñoz tornen dalt de l'escenari plegats per representar de nou el seu emblemàtic espectacle Olelés, que va estrenar-se el 2004. L'obra, inspirada en la novel·la L'última trobada, de Sandor Marai, va rebre el Premi Ciutat de Barcelona i va marcar un abans i un després en l'àmbit de la dansa a Catalunya. Durant 8 anys, Cortés i Muñoz han recorregut 25 països amb aquest espectacle, que ha anat evolucionant en cada representació. A nosotros se suma la historia de estos dos hombres, la que queremos contar, más luego la historia que se ha construido dentro de la pieza con nosotros, ¿no? Entonces, cada momento, después de tantas actuaciones, tantos países, y entonces cada pequeño gesto, te has ido lesionando, o sea, hay un montón de detalles, que es un viaje muy rico ahora mismo dentro. Hi ha molt més fondo i hi ha moltes més capes, i com un bon whisky, pues, ha anat guanyant amb matisos i amb sabors i amb olors. A través de l'expressió corporal i la dansa, l'obra mostra el retrobament de dos amics després de 40 anys de distanciament. El muntatge es pot veure durant 7 dies al Mercat de les Flors, i amb aquestes representacions arriba a les 100 funcions, sumant al públic de Barcelona els 22.000 espectadors que ja l'han vist arreu del món. Per part del mercat hi havia aquests tres elements: l'element de memòria, que a mi m'interessa molt recuperar amb la dansa, o un cert patrimoni, la idea de... En la temporada que estàvem parlant molt de duets i de relacions entre dos artistes de trajectòries diferents, tornar-los a tenir ells a l'escenari em sembla que és un luxe, no? Per commemorar els 10 anys en escena d'Olelés, aquest nou muntatge s'acompanya d'una exposició i de la projecció del curtmetratge Coup de Grâce, l'adaptació cinematogràfica de l'obra.